La unidad de cognición y cerebro nuclea a cinco grupos de investigación que se interesan por el estudio de los mecanismos corticales, neuronales, sinápticos, subyacentes a funciones cerebrales específicas. Las funciones cerebrales que estudiamos barren todo el espectro, desde las aparentemente más simples, como la percepción sensorial en alguna de las modalidades, visual, auditiva o táctil, la integración de estas diferentes modalidades, la atención a diferentes aspectos de la presentación sensorial, la memoria, hasta funciones más complejas como la percepción y producción del habla o incluso la toma de decisiones. La unidad es relativamente joven, se ha formado el año pasado, en el 2009, y aglutina cerca de 70 investigadores. El grup d'adquisició i percepció de la parla té com a objectiu investigar com els éssers humans, tant bebès com adults, són capaços d'aprendre la llengua nativa o llengües que són noves i també com són capaços d'entendre el que s'està dient. Les recerques que hem fet en els últims anys amb bebès han estat unes recerques pioneres i van obrir un camp nou de recerca. Recentment estem investigant com és que hi ha persones que són millors que d'altres a l'hora d'aprendre una llengua que és nova. I per això el que estem fent és estudiar bessons idèntics. Per avançar el coneixement, el que necessitem és la col·laboració de les persones. Qui estigui interessat en aquest projecte, doncs que es posi en contacte amb nosaltres. En el grup RICO estem interessats en estudiar les habilitats cognitives dels infants i ens centrem sobretot en l'adquisició del llenguatge i també el raonament, com entenen els números, capacitats relacionades amb la lògica, etcètera, etcètera. Per exemple, si volem avaluar la capacitat que tenen els infants per predir esdeveniments probabilístics, mostrem dues situacions diferents, una probable i una improbable. En aquest cas, mostrem un bombo de loteria on surten tres boles d'un color i una bola d'un altre. L'infant fa una predicció mental del resultat i segons si el resultat real coincideix amb la seva predicció, l'infant tindrà una reacció o una altra. Soc el coordinador de la branca de recerca de producció de la parla bilingüisme i al nostre grup estem interessats en saber com el cervell processa el llenguatge a l'hora de produir-lo, és a dir, com som capaços de produir la parla d'una manera tan ràpida i eficient. Fem també èmfasi especial en com els bilingües, com els parlants que tenen més d'una llengua, controlen les seves dues llengües a l'hora de produir la parla. D'acord? Fixem-nos que la parla és una activitat molt complexa que implica molts processos cognitius i el que intentem saber és quins són els substractes cerebrals d'aquests processos cognitius. Aquestes qüestions les estudiem des del punt de vista de la psicologia cognitiva, fent estudis de temps de reacció en subjectes normals i alhora també estudiem casos de pacients que tenen dany cerebral i que tenen problemes amb el llenguatge. Finalment, estudiem també l'activitat cerebral elicitada per certes tasques de producció de la parla mitjançant l'electrofisiologia i els potencials evocats. Soc el director del grup de recerca multisensorial al Departament de Tecnologia de la Universitat Pompeu Fabra. Som un grup d'unes 10 persones on hi ha estudiants de doctorat i també investigadors postdoctorals que estan fent la seva recerca amb nosaltres. El nostre objectiu és principalment entendre els processos neurals i també cognitius que estan involucrats en la integració d'informació que prové de diferents sentits, de diferents òrgans sensorials. Els nostres mètodes de recerca són bastant variats i inclouen des de la psicofísica, la neuropsicologia en pacients amb dany cerebral, també la neurofisiologia i la neuroimatge. Les nostres fonts de recerca, els nostres diners, venen d'òrgans estatals, de la Generalitat de Catalunya i també de l'European Research Council. En el grupo de neurociencia computacional y teórica, lo que realizamos es integrar los diferentes datos experimentales subyacentes a funciones cerebrales específicas en modelos teóricos. En particular, lo que hacemos es, a través de formulaciones matemáticas, describir los procesos biofísicos que generan la actividad neuronal y cortical y, a través de este modelado explícito, entender desde un punto de vista mecanístico cómo se computa una función cerebral. En el modelado que realizamos, no solamente se integran datos de los grupos que colaboran con nosotros aquí en la universidad, sino también datos electrofisiológicos que describen la actividad de células en animales y lo realizamos a través de colaboraciones internacionales.